Hi ha tot un seguit d'edificis interessants que encara es conserven. Per exemple, aquest edifici d'aquí. Aquest edifici és que és de l'any 23, un any també fa 100 anys, va ser la primera seu d'Obres del Port. Obres del Port era, tenien diferents edificis molt petits, molt precaris, però ja als anys 20 les coses van de debò, s'han de fer ben fetes, s'ha acabat la Primera Guerra Mundial, hi ha un moment de pau, tothom espera que les coses aniran millor, i efectivament hi van, i això fa que realment hi hagi una resposta de fer equipaments i que sigui una època d'equipaments interessant. Refereixo, veurem aquest edifici, després quan sortim comentarem un moment la façana, veurem la duaneta, ja ho explicaré allà, i el rellotge. El rellotge per què es fa? Això penso que també cal situar-se en un moment, en una època que és molt diferent de la nostra. Es fa perquè els treballadors demanen, volen saber l'hora que és, que no ho saben. Això és més profund del que sembla, perquè no és que els treballadors no sàpiguen l'hora perquè no tenen rellotge, és que ningú sap l'hora que és. S'ha de complir un horari, cosa que no havia passat mai, és a dir, als anys 20, després de la Primera Guerra Mundial, 18, 19, 20, s'ha de començar a complir horaris d'una manera seriosa, cosa que, insisteixo, no s'havia fet mai. Les gires guiar pel sol, avui plou, no hi anem, era tot com a molt precari. A partir d'aquest moment, les coses han d'anar d'una altra manera. Però és que les persones que no han tingut mai el rellotge no saben el que és una hora. No ho saben. I ara nosaltres sabem el que és una hora, hi ha persones que són molt capaces de calcular i no, escolta, ara són 3/4 d'una. Tots tens raó, són 3/4 d'una, però perquè ho han après, perquè han estat molts anys portant un rellotge a la mà i han pogut fer aquest aprenentatge i tenir aquest coneixement. Però això no era així a l'època fa 100 anys. La majoria de gent no tenien un rellotge. Els que tenien un rellotge només eren persones molt, molt importants, que portaven un rellotge de butxaca que el feien servir poquíssim, perquè pràcticament ningú l'anava a l'hora. Els rellotges eren més quasi una joia que no pas un objecte d'ús. O sigui, la diferència era molt gran. Això per una banda. És a dir, ens trobem amb una població que bàsicament és incapaç de calcular el temps. Però després també ens trobem amb una reivindicació laboral. És a dir, ens trobem que si els que dirigeixen el port fan el que volen amb els horaris, els treballadors no ho saben si han treballat mitja hora més, perquè no saben què és mitja hora. Però en canvi els han robat mitja hora del seu treball. Aleshores hi ha darrere d'això una reivindicació laboral que dura 2 o 3 anys, dura un temps, l'han pogut documentar diverses anades i vingudes, els treballadors que demanen el rellotge, la patronal que diu que bueno, que ja ho farem, ja veurem, el port que es posa una mica de perfil, finalment s'arriba amb un acord, per sort, i es decideix que la patronal dels treballadors del port pagarà els rellotges, és a dir, la maquinària, el rellotge, i l'edifici del port farà la seva torre per allotjar aquest rellotge. De fet, això no és estrany, eh? Al mateix temps hem localitzat que a Barcelona es posa també un rellotge, no en un edifici nou, sinó en una torre que ja existia, però que ha quedat obsoleta, i a València es fa un edifici de nova planta molt interessant, si un dia aneu al port de València val la pena de veure, un edifici modernista, que té una torre amb un rellotge. És a dir que realment els ports incorporen el rellotge com un equipament bàsic. Per tant, són una reivindicació laboral, d'una banda, i de l'altra banda, la feta de que cal educar a tothom en el que és l'horari, en què són les hores, que les 10 són les 10 i que l'hora de plegar, que és la 1, és la 1. Després s'incorporarà una sirena a l'hora de plegar i tot això anirà canviant. Finalment es farà d'una manera molt més industrial i ja no hi haurà cap mena de dubte. Però al moment que s'inaugura el rellotge no tinc cap dubte que és una novetat i que és una novetat importantíssima. I l'altre dia ho comentava, que això ho hem posat en un YouTube que corre per la xarxa d'una petita entrevista que ens van fer quan es va acabar la presentació del llibre. Jo ho comentava amb la cobertura del telèfon. No? Imagineu-vos un gran centre de treball amb persones que inclús parlen idiomes diferents, de moltes categories, etc., on no hi ha cobertura. Tard o d'hora el col·lectiu protestaria i diria, escolta'm, no podem anar perquè nosaltres necessitem fer missatges, necessitem comunicar-nos amb l'exterior, etc etc. I llavors, clar, els que manen doncs, reflexionen al final i diuen, bueno, us farem una bona instal·lació de wifi perquè tots esteu servits. No? Llavors, amb el rellotge és una mica això. O sigui, ens trobem un moment que ningú sap l'hora que és, ningú porta rellotge, com que hem de fer plegar la una? Què vol dir això? Quina hora és la una? Una ignorància total. I llavors la patronal diu, no, mira, posem el rellotge que tothom el pugui veure. Veus que és molt important que el rellotge té una dimensió que es pugui veure de molt lluny. És a dir, en el port de l'època el rellotge pot veure tothom. Ara el port s'ha fet molt gran i suposo que hi ha molts llocs que el rellotge no es veu, però quan el fan el veu tothom. L'esfera té 1,5 metres de diàmetre, no és una esfera, és una senyora esfera,
i el pot veure tothom. I no només la gent del port, sinó que moltes persones del barri, abans que es fessin edificis posteriors, es veia perfectament des de la mitja lluna. És a dir, quan baixaves pel Casa Reunió, arribaves a la mitja lluna i ja es veia l'esfera del rellotge, que jo no he vist mai, perquè ja hi va haver després un altre edifici davant que ho va tapar, però en un primer moment servia tot el barri. Característiques del rellotge, doncs, escolta, jo crec que hem d'anar allà i us les explicarem, no? Sobre tocant les pedres i les diferents pedres, això tan interessant que a mi fa respectar molt el senyor Francisco Gómez de Membrillera i Pizza. Jo que tenia sentència italiana. Sí, sí, es deia Pizza per dues zetes, un perfecte italià. El respecto molt per l'esforç que va fer de disseny, però també per aquest esforç d'adaptar-se a les característiques físiques del lloc. De dir, a veure, aquí quina pedra feu servir? Doncs miri, hi ha uns panys a la Rambla molt bonics que són de llisors. Ah, doncs posarem llisors al passament. I pedra així que sigui bonica i bona de treballar. Tenim la sabinosa, que és a més a més molt bonica, doncs posarem sabinosa. I va incorporant tots aquests materials diferents al rellotge que hi ha. Ens ho mirarem allà perquè trobo que és tot aquell llenguatge molt físic, però molt important. Molt sentit, molt incorporat en una obra que honora els que l'han fet. No? Aquesta persona realment hem d'estar segurs que se'n va preocupar i que se'n va preocupar molt de fer-ho bé. Pensem abans de... ens n'anirem de seguida, però abans d'acabar m'agradaria explicar també, que això ja ho sabeu tots, que el barri del Port era molt diferent del d'ara. I el barri del Port realment era un barri en aquella època molt important. Per exemple, el senyor Francisco Gómez de Membrillera vivia al número 3 de la plaça dels Carros. No vivia a la Rambla, vivia aquí mateix. Els Peixeres, una família molt important de Tarragona, vivien al carrer a Podaca. La Montserrat Abelló, la poetessa aquella que es va morir no fa gaire, que ha sigut Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, etc., va néixer al número 23 del carrer Podaca. És a dir, que era un barri molt important amb molta gent. No sé, el número 1 de la plaça dels Carros hi havia la família Mas, una família important, que hi anava a fer classes un dia a la setmana, anava a fer classes de piano al Granados. Granados, compositor i pianista, venia a Tarragona en tren, tenia l'estació a prop, i s'anava a casa Mas a fer-li classes a la Paquita Mas, que era una senyora que prometia molt de tocar piano. Estem parlant d'un barri d'una tremenda categoria, d'un veritable centre de ciutat, que això amb el temps s'ha anat canviant molt i ara el centre de la ciutat no està aquí. Esperem que algun dia es vagi recuperant. Doncs si us sembla, jo ja us explico res més. De moment sortim a fora, fem un comentari de l'edifici, un dels tres edificis que comentarem. Després anirem al moll, veurem la duaneta, entrarem a dintre, la colla ens ha trobat les claus, i acabarem naturalment el rellotge, que també podrem entrar a dintre. No us deixarem pujar dalt, perquè és una escala molt estreta i molt, en fi, molt precària, i per tant no us deixarem pujar, perquè té un cert risc, però el podrem entrar dintre, veu, però penso que serà interessant. Va, som. La façana lateral, per allà on hem entrat, hi diu la data, diu que és 1900. No se sent, és que això va quan vol, Ara sí, no? Va, depèn de com. Ara sí? Aquest edifici, que per la porta que n'hem entrat hi ha la data commemorant la inauguració, que és l'any 1923, és a dir, que també és un edifici centenari. Fixeu-vos el que feien els enginyers de l'època. És un edifici quasi modernista. Aquestes reixes, que són les originals, són les reixes decoradíssimes. Això d'aquí que està tapat és només per fer una celebració, però al darrere l'edifici està conservat amb les seves reixes. Allí hi ha una peça, un trifori pseudogòtic. Tota la decoració, tots els acabats poden ser importants, poden demostrar que aquí és la seu d'una institució que té a la ciutat, que és l'autoritat portuària. Llavors es deia Direcció de Obras del Puerto. Al costat hi ha un altre edifici que aquest ja no és de... Això ja s'ha tallat, eh? No. T'he de posar la cara aquí. Doncs posa d'aquí, home. Ben a prop, ara. A veure si la cosa... Al costat hi ha un edifici que... Es pot orientar així. Cap amb ell? No, però així. Així? Sí. Així de costat? De costat. Jo ben amorrat. Vinga, abans. Aquest edifici al costat és de l'enginyer Cabestany, ja no és de Membrillera, i que, bueno, tenim la sospita que hi va col·laborar l'arquitecte Pujol, que era un arquitecte tardomodernista municipal de Tarragona que té moltíssimes obres, entre d'altres, al mercat.
I finalment, també fem menció d'aquest paviment, que és un paviment amb tota la ciutat, no n'hi ha cap altre, que també és una demostració de del potencial d'aquestes institucions, per una banda obres públiques i per altra banda obres del port, que són capaços de fer una organització pròpia davant de la fatxada dels seus edificis per distingir-se de la resta dels edificis i de la resta de la ciutat. És una manera de dir, senyors, vegin que aquí les coses es fan bé, que nosaltres... Doncs... Cal dir que aquesta vorera, que per desgràcia està una mica plena d'herbes ara, però bueno, no, que hi hagi herbes no passa res, eh? Estava molt ben conservada. És una vorera que, pel que sabem, és contemporània als edificis, és a dir, que si no té 100 anys en té 99 o 98, és igual. L'estat de conservació, els senyors que van agafar un per una de les pedres i les van col·locar aquí de canto, sabien el que feien i ho van fer molt bé. Realment és una peça que a mi m'agrada remarcar-la, perquè a vegades passem per aquí i doncs les mirem, aquestes peces, i trobo que és molt interessant. Per desgràcia, hem fet algunes restauracions una mica precàries, però algun dia suposo que ens hi posarem i ho arreglarem ben arreglat. Ara, si us sembla, podem anar a la duaneta, colla, ja caminem així en comitiva i ens trobem a la duaneta davant de l'Escala Real. És aquell edifici menut que hi ha davant de l'Escala Real. Aquest edifici tan menut, d'alguna manera, també ve d'una reivindicació. En el moment que comença a funcionar el moll de debò, allò que us deia abans, el moll de costa, després el moll de llevant, els vaixells arriben aquí, hi ha feina de duana, és a dir, hi ha vaixells que venen de l'estranger i que llavors doncs, han de pagar taxes, ha de controlar el que porten, fins i tot suposo que hi ha algun registre de tant en tant, i a veure, vostè que porta això, porto sal, si ha de veure, un moment que li miraré a veure si és veritat que porta sal o què, no? Allò, sempre hi ha aquesta fiscalització. Llavors això, els duaners estaven a la plaça que encara abans se'n deia plaça de la duana, és a dir, a la cantonada del carrer Rebolledo amb el carrer Real. I havien de venir aquí i fer aquestes feines a precari, amb una tauleta i dues cadires, i bueno, passi per aquí que li segellarem els papers, no? I van demanar al port que els hi fes això. I llavors es va fer aquest edifici que se li va dir la duaneta, perquè no era la duana de debò, la duana de debò seguia estant allà, però sí que feia les funcions de duana. I és un edifici que no fa molts anys que es va deixar de fer servir, perquè curiosament ha conservat la seva estructura sencera. És a dir, quan entreu a dintre, que ara hi entrarem, veureu que està tal com el van fer. Es veuen els cavalls de fusta que aguanten la coberta, es veuen les parets, aquest disseny així una mica sumptuari, no?, amb les seves cornises. No són mai edificis pelats els que es fan en aquesta època, sempre tenen la seva part artística, per dir-ho així.
una mica de frontó central, una porta d'entrada amb arc, tot l'envoltant de totes les obertures, amb aquest dentellat de tajeas y andrajes, que se'n deien, en català no sé com se diu, que són aquests dentellats que entren i surten tot emmarcant la finestra. És una reivindicació no tan ferma ni tan coneguda com aquella del rellotge i dels obrers que volien saber l'hora que era, però també és una reivindicació dels senyors de la duana. La duana es va traslladar de seguida a la plaça dels Carros, als anys 20 ja va estar a la plaça dels Carros, va quedar absolutament destruïda amb la guerra, però bombardejada, llavors va estar un temps a precari també amb Vicenda a la casa del Baró de les Quatre Torres, a l'inici del carrer Major, i quan es va fer l'edifici nou als anys 60, la duana des de llavors que està allà. Totes les gestions de duana es continuen fent allà. Se'n fan moltes perquè càrregues que venen de l'estranger en segueixen arribant moltes a Tarragona. El carbó doncs venia de no sé on i els kiwis venien de Nova Zelanda, per exemple. Imagineu-vos, tot això requereix un control duaner, unes taxes, uns permisos, i posar segells, no? Sobretot agafar papers i posar-hi segells. Això és bàsic. Doncs si us sembla, entrem, que farem una visita. Ràpida. Que anem a veure. No us agressareu gaire perquè això fa temps que està en desús i està venint. Bé, ha passat els ponts. No has deixat de ser fort. Vam netejar perquè l'havíem... Que bonic. Aquí estava el final de la concessió, per posar-hi què? D'acord, hi havia dos que estaven amb BTG1, tenia a veure amb els... Posem-nos més sentit, si no tothom va arribar. Això es va fer servir, durant un temps va fer servir de terminal dels creuers, no? I les persones de Vilabrequí se'ls enviaven la documentació i potser també se'ls enviava, eh? Això dels segells, és un edifici de tocar segells, aquest. I llavors d'aquí ja se n'anaven al vaixell, on devia haver observat el tocar, no? Per portar-los al vaixell, la gent com van venir aquí. Bueno, l'última cosa que s'intentava fer amb això, que era recuperar aquesta funció, sí, hi havia també preparat, però bueno, ara tindrem un terminal de passatgers molt més gran. Ara ja veurem, ha quedat com a terminal de viatgers, seria, però en cas que no hi ha altres funcions. Espero que veurem ja, perquè l'edifici és molt digne. Mireu per tota aquesta coberta que teniu a damunt, els cavalls, aquests són els originals, és a dir, aquí va haver uns sostets que van ser de fer uns cavalls prou correctes per com que aguantessin, doncs des de l'edifici dels inicis dels anys 20, també té 100 anys, no ho veig. I ha estat prou protegit de l'entrepèria com perquè els cavalls aguantessin. Els tirants, és a dir, aquestes fustes més petites que són els guants de la pala, els cavalls fins a la bret, tirants aquests són també la realització, crec que se n'ha de tallar uns quarts, però tot i així, cal dir que és un edifici que ha suportat molt bé el pas del temps i que ara ho podem veure si fos per aquesta paret tan gran d'aquí que tanca, no sé, l'aire condicionat, no sé, més de 10 net, el vol dir l'edifici pràcticament tal com va acabar de fer-se. No sé si està pintat de blanc, aquest païment de nou, etcètera, però era molt similar a l'actual. O sigui, sempre repeteixo el mateix, són edificis que tenen una certa dignitat, mai són edificis utilitaris i prou, sinó que sempre hi ha una mica més d'intenció, de donar-nos un cert protagonisme, i són edificis molt bonics, perquè si no, no hauríem durat aquest llarg. Aprofitant que això tot el que ho explicaré més extensament, potser cal dir també que la Port en aquest moment té un equip d'operaris, una mena de brigada, diguem ara, extraordinari. Hi ha de tot, hi ha ferrers, hi ha fusters, hi ha pintors, hi ha picocadrers, tot un petit exèrcit d'operaris de molta qualitat. Per això som capaços de fer això, o de fer aquelles reixes tan boniques que vam ara a la plaça dels Carros. Per això ho fem amb un preu molt competitiu, perquè eren els propis treballadors del poble. Que van actuar també en un rellotge. El rellotge es va fer al final per un preu que, bueno, com ho apuntat en el meu, és el dient, penso que van ser 14.000 pessetes, que a l'època era molt barat, perquè hi van intervenir molt els operaris de port amb la seva fe, de molta qualitat. Ara farem el sobre. Quan sortim d'aquí, tornem a travessar amb cura per el pas de vianants, perquè tot això, encara que no sembli, aquí hi ha cotxes. S'ha de fer més bé.
i progenera per aquest punt les escales de pedra, que no són de la mateixa època, que comunicaven tot aquest sector de pilars d'escala real albonesa amb el sector de dalt, on hi havia la comandància de Marina, que encara hi és, Sanitat Exterior, que es va fer poc després, penso que es fa un 30, Sanitat Exterior, i tot aquest sector d'equipaments d'aquí baix estava comunicat amb el sector d'equipaments de dalt. Sempre amb el barri molt prop, és a dir, que davant de la comandància i la sanitat hi havia una escalada de 25-30 metres i ja començava el mar. És a dir, el mar ara l'hem canviat moltíssim. Primer es va fer una plataforma per fer la torre de l'autoritat usuària i després de fer una segona plataforma per fer el cos actiu. És a dir, que el mar està molt més lluny del que estava, bueno, el que jo recordo quan era petit, de fa 60 anys, però molt més lluny. S'ha perllogat ben bé la línia de mar, l'hem retirat aproximadament, doncs això, quasi 70-80 metres. No us ho he dit abans, però qualsevol pregunta que vulgueu fer, me la feu, sense problemes. Jo ho tinc bastant après, això, i per tant no faré perdre el fil. I si el perdo, ja el trobaré, no passa res. Però, si plau, si parlo a la seva pressa, us vol preguntar un dia. Digui, senyor. Escolta, veig que ara l'estat de Totxana. Sí. No fa la paret de Totxo? No, no soc segur. Jo crec que aquesta paret no és de Totxo, és de maximeria, és una barreja de pedra i material, no? Però el problema és tan pren. Què passa? Per què hi ha uns totxos dalt? Perquè la paret de dalt ha de ser més fineta, que és el que hem d'encaixar els cavalls. Per encaixar els cavalls va bé tenir un material més controlat. Per exemple, el totxo. Per llavors que fan la paret de totxo ja deixen un encaix per posar-hi el cavall i després hi col·loquen el cavall. Probablement aquesta és la resposta de per què això és de totxo. Per altra banda, el fet que es vegi el totxo i en canvi no es vegi la maçoneria, pot ser per dos motius, que no us puc dir quin és, però poden haver passat dues coses. O bé, aquí hi havia un sol raig que tapava els cavalls no es veien, ja està. O bé, la paret aquesta estava tota ella en brut, m'assenyaria molt. Jo crec que el més probable és que tota aquesta paret estigués molt ben arreglada, molt organitzada, en consonància amb els exteriors, que estan molt ben acabats. Té cap sentit que difícil que els exteriors tinguin ben acabats, des d'interiors no, això no passa mai, és el contrari. I per tant, el més probable és que més un sol ras penjat dels cavalls que ens ocultés aquesta última part. I per això, quan no té la rehabilitació, que hi ha el sol ras per rehabilitar els cavalls, per veure com estaven els cavalls, pintar-los, levantar-los, pintar-los, etc. Quan va fer aquesta operació, se'n va donar compte que hi havia altres títols de dret. I llavors va fer aquesta línia que veiem, que és el tom horitzontal, separant dos tipus de paret, la paret més llisa, que és la maçoneria, i la paret de totxo, que és el que servia per lligar l'edifici per dalt i fer els encaixos per anar col·locant aquests cavalls tan bons. Que li agrada molt, eh? Que no ho existeix, no sé. No sé, Josep, el que deixava, ja vol buscar les escales, i això ho passem endavant, que així. Aquest forat, així com d'altres forats que hi ha en aquest mur, són restes de la Guerra Civil. El port ja sabeu que hi va haver molts bombardejos, era un objectiu estratègic el port, s'havia de destruir, això era molt important, destruir el port. Llavors hi va haver molts bombardejos. I aquí, veiem si ho busquéssim en trobaríem més, eh? Jo ara he vist aquest i per això m'he aturat per dir-vos-ho. Això clarament no és que la pedra s'hagi espatllat aquí en aquest tros precisament, sinó que és un impacte de metralla. Les bombes quan esclataven doncs sortia metralla en totes direccions, naturalment, per fer com més mal millor, i algunes doncs impactaven i feien aquesta mena de cadolles als murs. Ara pujarem per una escala de pedra, que és una escala molt ben feta, que és també de l'època. No la tenim exactament localitzada, o sigui, no us puc dir si és més nova o més vella que el rellotge. Jo penso que és més nova, és a dir, que realment el rellotge és un dels primers equipaments, després hi ha la duaneta, després hi ha sanitat exterior, i els menjadors dels treballadors, que és aquell edifici blanc que es veu allà baix, tots aquests edificis van apareixent després, el rellotge és un dels primers. I existeix, llavors, cada vegada més, aquesta necessitat de comunicar els equipaments de la part de baix del port amb els equipaments de la part de dalt del port. I és quan es fan aquestes escales que jo les trobo un prodigi de delicadesa, unes escales molt... Pensem que estem en una zona industrial, aquestes escales haguessin pogut ser una cosa molt més tremenda i ja està bé, no? Però en canvi són escales molt ben fetetes que podrien estar en qualsevol edifici públic amb gran dignitat i ningú se n'estranyaria. Lateral. Sí, mira. Ramon.
hi ha una porta aquí lateral. Sí, també hi havia un accés? O... No, no. Ah, perfecte. Això són... Sí, doncs engeu. Rebobinem. El rellotge ja té aquesta història una mica complicada, però finalment s'arriba... Que em sentiu? Jo sento un sol de bo. Aquesta història complicada finalment s'arriba amb un acord de parts. La patronal... Ja està, 3-4. La patronal se n'ocupa de pagar el rellotge i el port fa el que en diran el templete per suportar la cabina del rellotge. Les obres duren molts mesos, el projecte està molt ben fet, hi ha uns plànols que es veu perfectament com havia de ser el rellotge, molt ben detallats. Hi ha uns petits dubtes de si es posa una finestra per il·luminar la cabina on es posa. Després es veu que, com que les esferes són de vidre translúcid, no és necessari, que la cabina ja queda prou ben il·luminada. I el rellotge es fa en tres esferes. Aquesta que tenim a damunt, que dona aproximadament un sur, una que dona aproximadament a ponent, dintre del port, i una que dona aproximadament a nord, que és la que tenim darrere. La de darrere es veu pràcticament és per la ciutat, és aquesta que us deia, que des de la mitja lluna ja es veia. La que es veu són aquestes dues, la del sud i la de ponent. A davant no s'hi posa res. Això té diferents motius. El president Membrillera ja diu que s'estima més no posar un rellotge, perquè com que sempre té un cert efecte d'il·luminació, és a dir, que hi ha brilla, encara que no estigui il·luminat, pròpiament dit, però té efectes de brillar, el vidre doncs pot agafar reflexes d'una altra cosa, etc. Podria desorientar els vaixells. Si un vaixell de lluny dius, ara no sé si això és la farola, és el rellotge... En aquest sector d'aquí no el va posar. I en el seu lloc va posar amb molt d'encert un planisferi, que és un mapa mundi, molt bonic, que s'ha pogut restaurar i que s'ha conservat. No sabem, finalment, la maquinària quant va costar, perquè, esclar, això, al seguir el rastre, s'havia de fer amb altres arxius que estan molt deteriorats. Cal dir també, permeteu-ho a parèntesi, que l'arxiu del port és un arxiu que està molt ben conservat, perquè es va poder protegir quan la guerra, de fet, part de l'arxiu es va treure de Tarragona perquè no fos bombardejat, i per tant, permet seguir la pista de qualsevol obra que s'hagi fet al port molt bé. Com que el rellotge no va fer al port, la pista no l'han pogut seguir tan bé. Finalment, sabem que es va fer Tetes, una empresa que es dedicava a fer tots els rellotges de les estacions, era especialista en rellotges públics, va fer també el rellotge d'aquí. Però que per instal·lar-lo des del primer moment hi va haver un rellotger, que a més a més era joier, i després van ser antiquaris la família, de Tarragona, que es deia Rigau. Rigau, durant tres generacions, han sigut els curadors del rellotge, han sigut les persones que el primer que van instal·lar-lo, perquè un rellotge arriba pel tren, però després per instal·lar-lo cal ajustar-lo, cal afinar-lo, no. No és una peça que pugui funcionar automàticament. I això ja ho va fer en Rigau. I després, ja, com que coneixia perfectament el tema, el port li va llogar d'alguna manera perquè anés fent aquesta feina de curador. Va fer primer el pare, després ho va fer l'avi, l'avi va ser un senyor interessantíssim, i van fer un homenatge poc abans que es morís, va morir casa centenària o centenària. I finalment, després hi va haver un altre Rigau, que va ser el Henri. Aleshores, el que es va fer a finals de... ja la fa 10 anys, aproximadament, es va desmuntar la maquinària del rellotge, que és l'any que es va mantenir, i es va traslladar al museu. O sigui, si aneu a veure el museu del port, si no hi ha d'anar, feu-ho, perquè és un museu que està molt bé, i a més és gratuït, i s'hi ha d'anar, allà conservada la maquinària original del rellotge. I aquí hi ha una maquinària electrònica, és a dir, que no és realment una maquinària, el que hi ha és un petit giny electrònic que va funcionar el rellotge i que se suposa que és bastant més puntual. El rellotge i el campanar, Penseu-vos que el rellotge no només és un rellotge, sinó que l'últim campanar que marca els quarts i les hores. Ara, quan hem arribat, ha tocat 3/4. I si aguantem una mica més, tocarà 4/4 i la 1. Llàstima, perquè la 1 no... Van vindre per Cap d'Any, un guany hi va haver una colla de persones que van vindre aquí a despedir l'any, perquè
com que el rellotge es va posar en funcionament el dia a les 0 hores del dia 1 de gener de l'any 23, és com dir les 24 hores del 31 de desembre del 22. Llavors, el convidat es va dir l'any aquí, que va portar cava i tot, i d'altres només més modestos, que es va portar rim, però va menjar molt de pressa. Va ser molt divertit perquè quan esperàvem sentir les campanades, els mariners també celebren el canvi d'any, es van posar a tocar les sirenes, i llavors no hi va haver manera que la gent ens va matar malalt, però bueno, va ser, va estar bé. Que encara s'havien fet, que s'havien fet durant tot el segle XIX, però que a principis del segle XX encara es feien, encara no havia arribat el funcionalisme, les línies aquestes seques i l'expulsar l'ornamentació dels edificis públics. Això encara no havia passat. I per tant, això és un edifici que té tota la intenció de ser un edifici bonic, per dir-ho així, natural. Com és això? Es fa, en primer lloc, un basament, i ara que ja començaré a parlar de pedres, es fa un basament. Aquesta pedra del basament és llisós. És la pedra dels bancs de la Rambla. El que passa que aquesta no està polida i té un altre aspecte. La de la Rambla, els bancs de la Rambla, que estan polits, té aquell color gris brillant i tan bonic, perquè és una pedra que permet un poliment molt bo. Permet que quedi molt llisa. Jo penso que llisós ve d'aquí. Per això es diu llisós. Aquesta pedra es treia... No ho sé, és una pedra de Tarragona, jo no sé si n'hi ha en un altre lloc, com li diuen. I Tarragona... Tipus marbre, no? Sí, és un marbre. És un marbre, però és un marbre d'un color gris fosc. I aquí Tarragona es treia del peu de la muralla. Hi ha una notícia portal de l'any 1880, o així, els nens van a jugar, ha pogut molt. A les pedreres no hi ha ningú, perquè ha pogut molt i estan embrutant. Van els nens a jugar i els hi cau de punt. I es van morir dos nens, l'altre va quedar coix, una cosa desgraciadíssima. Sí, sí, la pedrera aquesta va ser molt agressiva, va fer caure un tros de les muralles del pedrer. Per després, que això va desencadenar que es fes el passeig arqueològic, però bueno, això és una altra història. Pedra de llisós del peu de la muralla, en el passament. És una pedra que té molta capacitat de càrrega, per tant, molt adequada per fer això. Cal dir que aquí es van haver de fer uns fonaments, perquè tot això és terreny guanyat al mar, sobreposat, no és un terreny ferm. El mar estava, també val la pena de dir-ho això, que el mar estava aquí, després d'aquest cotxe. No estava més lluny, estava aquí. Tot això s'ha anat guanyant amb una primera plataforma per fer la torre de l'autoritat portuària. Després, ara aquests senyors estan interferint. I després una altra plataforma per fer el port esportiu. Però el mar, quan es va fer aquest edifici, el mar estava aquí mateix. Continuem amb les pedres. Aquí a les escales, que després hi podreu pujar per veure l'interior, són de Santa Tecla, que és un dels marbles més provats de Tarragona. Aquest marbre tampoc sé per què se li diu Santa Tecla, però hi ha teòrics que diuen que és perquè es va fer servir molt a la capella de Santa Tecla de la catedral, que és una capella del segle XVIII. Llavors se la va batejar com a Santa Tecla. És un marbre molt, molt dur, però que permet un polit molt bonic. Ja veieu que té un color i un acabat realment magnífic. Les columnes, les columnes i els capitells i els basaments, tota aquesta peça de la columna, està feta d'una pedra que es diu Sabinus. Sabinus originalment, quasi un sotet, és la pedra de la façana del seminari, és la pedra de les cases dels canonges del segle XIX, que forren, a principis del XX, que forren la catedral per darrere, era una pedrera important que estava al final de la Sabinosa. Si aneu a la platja Sabinosa algun dia, aneu a l'extrem de davant i veureu que la muntanya que puja està plena de petits trossos de pedra. Són els restes de la pedrera. Les pedretes que anaven, els picapedrers anaven tallant per fer els carreus, estan allà a terra. I a dintre del mar, tocant l'aigua, hi ha un parell de carreus. Això passa, les pedreres hi ha un dia que deixen de funcionar, però hi ha un parell o tres de carreus que es queden allà. Allí estan aquests carreus, que són aproximadament de finals del XIX o de primers del XX, no són romans. Aquestes columnes es van fer uns picapedrers de Tarragona que llavors tenien molt bona fama, que es deien Prú i Arana. Tenien el taller a la vora del riu, tots els picapedrers tenien els tallers a la vora del riu, perquè llavors, ja a primers del segle XX, comencen a funcionar les serres de pedra, per poder fer làmines de pedra, per poder fer placats de marbre, cal serrar els blocs de marbre. I aquesta feina de serra cal mullar constantment el bloc i es produeix una aigua molt bruta de pols de marbre, que s'eliminava el francolí directament, perquè si l'haguessin eliminat amb una claveguera urbana l'haguessin posat de llavors. Prú i Arana no he pogut localitzar cap més obra d'ells, consta que en van fer moltes en molts llocs diferents de la ciutat, però en tenim una que sí que ara podeu veure, ara no, si aneu a veure-la especialment, que és la creu que commemora la dita de Mena. M'explico. Ara, fa molt poc temps, el Museu Pírric ha endreçat i ha obert
el jardí i l'església de Santa Tecla la Vella, capdamunt de la catedral. Hi ha tot un seguit de restes recuperades de molts llocs, la visita és interessantíssima, i hi ha un monument, que és una creu, sense creu, perquè la creu hi va descansar en un moment, i aquest monument commemora l'edicte de Milà. L'edicte de Milà que es va fer l'any 13, doncs l'any 23, fa anys, no sé quants, hi ha fet 1300, i van fer aquest, hi va haver un arquebisbe que va dir, doncs farem una commemoració de l'edicte de Milà, i va fer aquesta peça, és una peça escultòrica molt bonica, té un munt de motllures, un munt de peces. Si gireu per darrere, a la part contrària, on hi ha la làpida commemorativa, veureu que hi diu arquitecte Ramon Sales, escultors Bru i Arana. Aquests senyors que van fer les comunes també van fer aquesta peça, que és una peça realment extraordinària. Jardí de Santa Tecla la Vella, dalt de tot de la catedral. Aneu-hi quan pugueu. I em penso que ara, no, abans d'entrar encara, acabo amb el tema de materials, aquí s'acaba la pedra. El que és la columna central i tot el templet, tota la capsa aquesta, ja són o bé de pedra artificial o bé d'obra arrebossada i pintada. Això ha tingut un comportament amb el temps molt dolent. Aquesta pedra està gastada, està molt gastada. Pensem que, esclar, això ha estat 80 anys de la seva existència amb el mar aquí. Poques vegades, però tots els que érem del barri del Port han vist que el mar saltar a dintre del moll. Això es veu de tant en tant amb el Glòria, aquí no perquè ja està molt protegit, però amb el Glòria fa molt pocs anys, en la segona alineació, que en diuen els enginyers, es van arrencar uns quants blocs de pedra de la barana aquesta. El mar va pujar i va arrencar uns blocs com aquests i els va tirar baix sense cap mena de problema. Però a banda d'això, que el mar arribi directament fins al rellotge, el que és segur és que constantment hi ha un espatec d'ones que produeixen un ambient molt salí, aquí constantment hi ha una mena de boira, a vegades la veiem perquè és més intensa, a vegades no la veiem, però sempre hi ha una mena de boira humida i salina, molt dolenta per la pedra, pel ferro, per tots els materials. Això ens ha fet perdre tot el coronament, a dalt de tot no en queda cap rastre, no cal que ho mireu perquè realment no es veu, però en el llibre que hem publicat hi ha unes quantes fotografies que es pot veure aquests dentellons, és a dir, que hi havia tot al voltant de la cornisa més alta hi havia unes peces que sortien i s'amagaven a tot el voltant, que era una decoració molt potent. Això era pedra artificial, ho sabem perquè hem trobat les estructures, no van fer el Brullarana, pedra artificial no la tocaven, ells eren escultors. Aquesta pedra va vindre de Barcelona, va vindre d'una altra casa que feien pedres artificials, i aquesta pedra artificial ha sigut molt atacada i finalment ha desaparegut del tot. No sabem en quin moment, sospitem que entre l'any 50 i l'any 60 aproximadament va desaparèixer. S'han fet diverses restauracions, últimament dues de molt profundes. L'última va ser realment molt important perquè es va haver de refer l'estructura de dintre. És a dir, que aquí, a més de l'obra que veiem en aquest cub de dalt de tot, també hi ha una armadura metàl·lica que s'havia deteriorat molt i amenaçava tot ell, tota la peça, a obrir-se i acabar-se allò que es diu ara col·lapsant, en succint. I es va haver de fer un reforç, bàsicament un reforç d'això. I a més, és un tractament molt important de tot l'exterior. Les esferes, també veureu l'esfera original en el Museu del Port. Aquestes esferes són fetes d'ara, i la reproducció exacta de les originals, però són fetes d'ara. El campanar, en canvi, va aguantar, s'ha pogut restaurar per aquest campanar, que després ja us ho mirareu en perspectiva. És un campanar bastant estudiat, bastant bonic, amb un treball de forja interessant. En canvi, havia aguantat força bé. Es va restaurar i ara, esperem que aguanti, doncs, 50 anys més, com a mínim. Doncs si us sembla, ara pararé de parlar una mica, obrirem la porta i per tots podreu guaitar, perquè pujar dalt sí que no us deixarem. Detall interessant, hi ha una escala per pujar dalt, una escala de mà, una escala molt senzilla, però és l'original, aquesta escala té 100 anys. Hi va haver un fuster del Port que va fer una escala que ha aguantat 100 anys. Mare de Déu. Això no passa cada dia. Anem passant avui. Que pugem, eh? No, no. Documentació que hem parlat una mica quan he explicat les columnes aquestes dòriques, però m'he deixat un parell de detalls que de fet està bé que explicar-los al final d'ornamentació que incorporava la diversitat. Encara es conserva, que és el que hi ha a la banda del port, que és aquest escut, que des d'aquí no pot veure, que és l'escut d'obres públiques. Aquest escut d'obres públiques, els enginyers els agrada deixar la seva empreta posant aquest segell de la professió.
l'escut és pont amb un curs d'aigua que passa per sota i una àncora, perquè els enginyers, recordeu que són enginyers de caminos, canales i puertos. Sí. Llavors surt el canal, surt el camino representat pel pont i el puerto representat per l'àncora. Aquest escut hi és a entrar al Serrall, al pont, que al Serrall en diuen el pont de la Petxina, perquè tenia una petxina això és de pedra artificial. Aquest, curiosament, s'ha conservat, no, curiosament no, està abrigat, no està a la banda del mar, a la banda del pent d'endavant, està abrigat. Però els vents són més secs i, sobretot, hi ha menys de vent. Avui ja tenim un temporal, per dir-ho així, de ponent. Ponent, bueno, ara ja és mestral, no? Ha semblat que era nord-oest, mestral. Però aquest vent que aquí a Tarragona és molt fort, però no fa en gaire freqüència. El que fa sempre és llevant, que és així. I per això aquestes columnes i aquesta part està tan deteriorada. Hi havia un altre element decoratiu que era preciós, que aquest ha desaparegut completament. Era una cornucòpia, és a dir, una mena d'escut d'aquests, que estava composada amb dos dofins enganxats per la cua, baixaven per avall, i els dos caps dels dofins s'enfrontaven un amb l'altre. Entremig de les dues cues hi havia un termòmetre. I entremig dels dos caps hi havia un baròmetre. És a dir, que era una estació meteorològica. Hi havia, a més, que en algunes fotografies d'època es veu, un anemòmetre, que assenyala la velocitat del vent, que estava situat en un punt d'aquests, hi havia un bàstil amb l'anemòmetre dalt. Tot això ha estat substituït aquí mateix, allà on hi ha la rotonda aquella on els cotxes ja no poden passar més lluny del passeig de l'Escullera, amb un sistema electrònic que t'ho diu tot, el vent, l'hora, la temperatura, tot. Ja no fa falta això. Tot i que seria bonic recuperar aquest element perquè és preciós. Jo, per si a cas, el que hem fet ha sigut que l'hem reproduït al final del llibre. És a dir, a la portada del llibre hi ha el rellotge, però darrere tot hi ha el dibuix que van fer en el projecte d'aquesta cornucòpia tan divertida dels dofins, molt a la romana, són aquests dofins, que no són dofins, són aquests peixos a la romana que tenen uns morros grossos i que en decoració se'n deien dofins, però que en realitat eren uns peixos fantàstics que no tenien res a veure amb un dofí de debò. Però, ornamentalment, la denominació que tenien era aquesta, no? Com de la flor de llis figura que és un lliri, però no s'hi sembla gens, no? Però tothom sap el que és una flor de llis i que l'origen és un lliri. Doncs, ja penso que ja us he dit aquest ornament, l'altre ornament, ja penso que ja us he dit tot. Insisteixo, si voleu fer preguntes, me'n feu. Jo sí que voldria, ara abans de parlar, és fer-vos un esment a la que algunes persones m'han preguntat, a la torre que surt a darrere d'aquest primer edifici. Aquest edifici primer que tenim aquí és un edifici estàndard sobre el que no cal parlar gaire, perquè és un edifici com a molt racional, sense alimentació, no cal allargar-s'hi. Però, en canvi, l'edifici de darrere, i la torre aquesta de la portuària, la va fer un arquitecte de Tarragona, que encara és viu, té 80 anys fets, però encara és viu, la va fer quan era molt jove, quan va començar el projecte tenia 36, o sigui, realment, no sé com va poder ser tan valent per posar-se a fer una peça així. I aquest edifici va arribar un moment que tenia molts problemes de diferents ordres. Jo crec que el principal problema tenia és que estava sobreutilitzat, és a dir, que hi havia més gent del que hi podia haver, això per una banda, i després que va ser molt agredit per als sistemes de comunicació. Això és un tema que no ens pensem que no existeix, però existeix. És a dir, que un edifici que no està fet per posar internet, s'ha de posar internet fins a l'últim despatx i l'última taula, hi ha d'haver-hi una connexió d'internet, això vol dir que l'edifici s'ha d'omplir de conduccions, de regates i de forats per les parets. L'edifici això no ho acusa? Home, doncs, sí, poc o molt ho acusa. Si aquí hi havia, per una banda això, després una sobreocupació de taules per tot arreu amb molta gent, va ser un edifici, i l'efecte del mar també va actuar com aquí, va començar a deteriorar el formigó, va arribar un moment que es va deteriorar i l'autoritat portuària es va posar en aquest altre edifici. Temps a venir, ja, de fet fa un parell d'anys, un parell d'arquitectes van encarregar a dues arquitectes de Tarragona, una es diu Etzarà i l'altra em penso que es diu Sánchez, dues noies bastant joves també, fer la rehabilitació. I aquest edifici ara està rehabilitat. Bàsicament el que es va fer va ser canviar tot el portam, és a dir, tot el sistema de vidres i el sistema de suport dels vidres, posant-hi uns vidres més grans que estan ja preparats per filtrar el més possible el sol. I després es va fer un tractament especial de tot el formigó. Jo és un edifici que no hi ha autoritat portuària, perquè se li hauria dit Torre Garreta, perquè aquestes grans realitzacions es diu Torre Calatrava.
molt representatiu de la ciutat. Que pels anys, tot i que va tenir unes crítiques horroroses quan es va fer, amb el temps ha anat guanyant adeptes i ha anat guanyant amics. És el que passa sempre, no? Quan posa una cosa davant d'esgassa i dius, ostres, què hi faig aquí, que ja ens ho podré. Al cap de 30 anys, quan te la volen treure, diu, no, així està per la mar de bé, que els nens hi jugaven. No? Els monuments, d'alguna manera, la gent s'ha anat pels monuments, els monuments no fan res, però també s'adapten a la gent. Torre Garreta. Quan hi passeu per davant us en mireu, perquè penso que és un edifici que jo penso una mica amb l'inici de la xerrada o de la presentació, perquè és una presentació d'aquests esforços de la tecnologia que fem sempre a l'hora. Llavors deia, posen un edatge quan no hi ha edatge, posen unes grues quan no hi ha grues de bombers, fan un edifici de l'Urban aquí darrere quan els edificis de l'Urban no existeixen, fan servir tecnologia GPS per tocar l'última alineació del port quan a Tarragona ningú sap el que és el GPS, i fan un edifici brutalista, de, a mi em sembla que de primera línia, quan a Tarragona no n'hi ha cap més. Per tant, val la pena de tenir-li un reconeixement. I amb això acabo, que fa molt d'aire. Gràcies.